com soc de gran jo i com és de xicoteta Sarai. Jo m'aparte. Hòstia, és que és fort, Tu de xicoteta Ara. Era igual. no menjaves petit suís. Ta abuela te donava aigua del Carme sense parar. Pues un poc sí. Viure una pandèmia és com molt fort, no? O sigui, és com viure la peste, o els fans d'Izal, no? Uau, no? Increïble. Portem 2 anys de pandèmia. No estem bé. Quan preguntes si la gent està bé, que si som, al País Valencià som molt de dir sí a la marxeta, no? Pues ara ja no ho diuen aixina, diuen sí a la marxeta. No, la gent no, la gent està mal, la gent està fatal, la gent està un poquet Isabel Díaz Ayuso. Está regular, ¿eh? La cosa está dura, que eso lo decía mucho un cura de mi pueblo. Una excompanya de pis que sempre em deia, quan jo estava mal per qualsevol cosa, me deia, tranquil·la, tia, tranquil·la, que és perquè estàs en Mercuri retrógrado. I jo, bueno, crec que igual és perquè el meu ex m'ha deixat per la seva companya de treball. I ella, no, Mercurio retrógrado, que clar, Mercurio retrógrado. Jo m'imaginava al planeta, a Mercurio, dient coses com con Franco se vivía mejor, las mujeres a la cocina, no? I van eixir els de Vox dient que la Generalitat estava obligant a practicar el sexe anal. Encara hi ha que explicar-li a la ultradreta que fer una llei del divorci no implicava que tu t'hagueres de divorciar, no? O fer una llei trans no implica que t'obliguen a fer-te persona trans, no? Tu te creus que es pot escollir? I sobretot, tu et creus que si la sexualitat fos una cosa que jo poguera escollir, jo seria heterosexual. Jo seria super